Commemorem el centenari de publicacions de la Universitat de València, la nostra editorial. Parlar de llibres en el marc de la universitat és un fet natural, propi de l'activitat docent i investigadora, perquè els llibres són transmissors de saviesa i de coneixement. Amb els llibres també projectem cultura i contribuïm al pensament crític i al debat intel·lectual, i això forma part de la tercera missió de la universitat. Amb l'exposició 100 anys fent llibres volem reflectir la petjada històrica de l'activitat editorial de la Universitat de València, des de 1920 fins a l'actualitat. D'alguna manera, l'editorial universitària naix això en els anys 80, en els anys 90 del segle XX, però té uns precedents que van molt més enllà de l'any 1920, quan es crea la revista Annales, en fi, el peu editorial de la Universitat de València. Un segon punt important, ja després de la guerra, és la creació dels secretariats de publicacions. Tots els secretaris de la universitat eren a la vegada de dret i de directors del servei de publicacions. No sé, crec que era una tradició. El servei de publicacions, com totes les tasques del rectorat, estava ubicat en esta seu, en la seu del carrer La Nau. Quan jo vaig entrar allí, la imatge que recorde, a més de recordar a les persones que entonces treballaven allí, és que efectivament hi havia una impremta. Hi havia una impremta i aquesta impremta feia la producció de llibres, però també dels papers i el material que la universitat necessitava. Vam fer moltes coses de la impremta universitària. Les màquines d'imprimir, que jo ja no les vaig conèixer, perquè quan jo vaig entrar ja s'havia eliminat la impressió interna. No s'imprimien els llibres allà. S'encarregaven a persones, a impremtes de fora. I després estava la composició, que una sèrie de persones, 3 dones en aquest cas, era Ligia, era Maria Ángeles i Immaculada. Aleshores decidirem que elles sí continuarien treballant per al servei de publicacions perquè ja eren expertes en produir el text. I record que era capaç de, sense fer una sola falta ni d'ortografia ni de tipografia, fer 20 o 30 pàgines 30 pàgines d'un llibre, però era una cosa, una màquina, autènticament una màquina. La segona preocupació, en paral·lel, efectivament, va ser que editar, com fer un catàleg, com pensar quina tenia que ser la nostra producció, des d'un punt de vista científic. Eugenio Portela va fer una aportació important, s'encarregava precisament de la col·lecció de microfitxes de tesis doctorals. Li donaren força a les 3 qüestions. Per una banda, la renovació tècnica, per altra banda, la creació de col·leccions, amb el professor Vicent Salvador tot allò se va perfilar moltíssim, i per altra banda, la possibilitat d'ampliar, com diríem, els recursos humans. En uns anys, allò ja no era un servei de publicacions, era el principi d'una editorial. El servei de publicacions havia de funcionar no com un apèndix per a complaure el personal de la universitat, el personal docent investigador, sinó que havia d'assolir un cert rigor. I aleshores això es va fer a base de considerar que els contractes eren sagrats. Es podia guanyar poc o molt amb els drets d'autor, però que calia fer uns contractes homologables als autors.
foren o no professors i professores de la casa. Fer llibres és una cosa molt complexa i que ha anat canviant molt durant els 100 anys, no? Van convertir el que era un servei de publicacions en una potent editorial acadèmica, una editorial universitària, però en un moment també de debilitat, per dir-ho així, de la indústria del llibre, de les institucions culturals al País Valencià. Jo recordo al doctor Ardit com una persona, com un senyor, com un gentleman. Jo crec que ell no va ser feliç sent director de publicacions en el sentit de gaudir de la gestió. Va fer una gestió impecable, però per altra banda jo el veia patir. Jo vaig comptar amb l'ajut i la col·laboració molt estreta de Guillermo Quintàs, que va suggerir la creació d'una col·lecció Educació. Ja tenia unes col·leccions, començant per la de Cultura Universitària Popular. La col·lecció Biblioteca Lingüística Catalana va néixer efectivament l'any 1986. Tenim la necessitat de projectar València en el món de la filologia, no solament catalana, sinó internacional. Jo recorde de forma molt entranyable aquest primer llibre, que es deia Propietat agrària i transformacions burguesas, la crisi del règim senyorial en Sueca, que va ser un llibre que es publicà l'any 1986 i que inaugurava la col·lecció oberta. Els últims anys és quan se va muntar la col·lecció Feminismos, que era una coedició de la Universitat de València amb l'editorial Càtedra. Això va ser una iniciativa d'Isabel Morant. El feminisme era una manera de pensar el món, i aquesta manera de pensar el món pertoca a la universitat. La universitat fa aquesta tasca de pensar, d'investigar i de publicar. Una de les col·leccions que em fan més feliç de les publicacions de la Universitat de València, tan feliç que 20 anys després, o més de 20 anys després, continuo codirigint-la junt amb Enric Guinot, és la de Fonts Històriques Valencianes. I això, en una col·lecció magníficament concebuda, dissenyada per Josep Palacios. La col·lecció Història té un gran prestigi. És una col·lecció que es valora molt, i no sols a Espanya, sinó també fora. És cert que el pes fonamental dintre del catàleg se'l porten les àrees d'humanitats, filologia, història, encara que als darrers temps també ha tingut una important cabuda en el catàleg temes de les àrees de socials. En l'àrea de ciència, en les àrees de ciències, les agències avaluadores consideren més important la publicació en revistes que en monografies. El siglo XXI debería ser el siglo donde la ciencia fuera más humanística y las humanidades más científicas. Els, diríem, ingredients propis, característics, emblemàtics de l'edició universitària. Calia afegir un quart ingredient, que era el de la cultura i el pensament, obres de cultura i pensament, expressat fonamentalment a través de l'assaig. Jo crec que en les revistes, a mi, per exemple, me pareix que la Universitat de València concretament ha fet una funció important en l'àmbit de la literatura, en revistes com Caràcters, per exemple, en el de l'assaig, en l'Espí o Passajes, i en el de la divulgació científica en una revista com Mètode, que són, jo crec que publicacions de molt d'interès, en les que jo, a més, he tingut ocasió de col·laborar. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua i les publicacions de la Universitat de València han col·laborat a través de coedicions, a través d'adquisicions de llibres del catàleg de publicacions de la Universitat de València, i crec que això és fonamental. Publicació sí que té una línia encetada de col·laboració en editorials privades que a mi me sembla que és molt interessant i que hauria d'anar a més, no? O sigui, a més la col·laboració
pública i privada en aquest sentit, no? En determinats projectes. No? En aquest sentit, també l'edició del Premi Anual de Divulgació Científica és una experiència que aporta diversitat al catàleg nostre de Bromera. El catàleg d'una editorial universitària ha de ser capaç de corregir una sèrie de mancances i de biaixos que potser l'edició privada no té tanta obligació de fer-ho. Forma part de les obligacions d'un servei públic com és la universitat. I sí, efectivament, aspectes com les qüestions de gènere, les qüestions d'altres discriminacions, com podrien ser, no sé, discapacitats, o la mateixa llengua, que sabem que no està ben ubicada en el món privat, és obligació d'un servei públic posar-ho en valor, sí. Però és necessari, i això és l'obligació d'una organització pública, estudiar quins són els dèficits, els desajustos, els desequilibris que genera la dinàmica social per si mateixa. Crec que l'especialització científica que aporta el catàleg de la Universitat de València és inabastable per a una editorial privada. Tenen un catàleg que sempre mirem en un poquet d'envejeta i admiració. Les editorials universitàries ens trobem, com tots els serveis de les universitats, en haver de conjuminar el que és les servituds de ser un servei públic, per tant, la transparència, una sèrie el control dels recursos públics, amb la professionalització i el bon fer, diríem, dels nostres productes. En primera instància, els serveis de publicacions han d'atendre les necessitats de la mateixa comunitat universitària, però, evidentment, han de contribuir a anar creant una cultura científica en el valor més extens de la paraula, que això es fa publicant. Publicacions de la Universitat de València ha tingut una claríssima voluntat de ser una editorial, diguem, normal, anem a dir-ho així, no? O sigui, normal en el sentit de ser una editorial competitiva, no? Entrar en un mercat determinat, no? Segurament caldria inventar-la si no existira l'edició universitària. Ara, rendibilitat no és només un concepte econòmic. Rendibilitat cultural, rendibilitat social, però també rendibilitat econòmica, perquè si al final el servei esdevenia deficitari, acabes amb ell. Si aplicarem la comptabilitat analítica sensu stricto a un servei de publicacions universitari, diríem que tindria que tancar. Ja, però és que tindria que tancar la pròpia universitat. Si a la universitat li apliquem la rendibilitat econòmica com a l'únic criteri, té que tancar tota ella, no solament el servei de publicació. Els criteris, com ja dic, és un servei públic i en tant que servei públic ho és en la seva totalitat, en la docència, en la investigació i en les publicacions i en la cultura. Hi ha llibres que necessàriament no representaran guanys, o representar pèrdues o simplement equilibrar la despesa. Però bé, això és com tot, els serveis públics de transports i tot això no sempre tenen guanys, ni poden fer-se pensant exclusivament en el benefici econòmic. Una edició o una editorial universitària es juga en cada llibre el seu prestigi. I això és el que diferencia una bona editorial d'una mala editorial o fins i tot d'una no editorial. Hi ha marques que són qualitat. Per tant,
tu estar inserida en aquest catàleg té un valor afegit que no te'l dona ni l'autopublicació ni l'autoedició. Això per a començar. El segell de qualitat editorial per a les edicions acadèmiques és un reconeixement oficial, diguem, que d'alguna manera fa públic el prestigi o la qualitat de les editorials acadèmiques, de les editorials universitàries. El prestigi es mesura de moltes maneres. N'hi ha una mesura estàndard actualment que són les indexacions de revistes, les indexacions d'editorials. Això és un criteri, diríem, més o menys objectiu. Però n'hi ha altres criteris. Jo crec que cal sumar, no només la indexació. Pense que n'hi ha criteris com la capacitat d'arribar a la gent, el boca a boca, també el coneixement a nivell de mitjans de comunicació, en la premsa, en les revistes de cultura, en les webs, actualment en els mitjans d'internet. Aquesta presència és fonamental i per ahí es mesura el prestigi. La publicació de la Universitat de València crec que avui està molt reconeguda no solament en Espanya, sinó també en l'àmbit català. Han tingut una voluntat d'internacionalització que ha augmentat el valor de l'editorial des del punt de vista de la projecció internacional, que és això molt important. Els criteris que crec que han d'orientar una política editorial universitària, el principal per a mi és la qualitat científica. Per a publicar un llibre han de sotmetre l'original a tot un procés, diríem, d'avaluació, de valoració, de selecció i, finalment, la decisió final de la seva publicació. Primer ja se sap immediatament si és un llibre que és publicable o no, si entra dins de les línies del servei, si, a més, entren algunes de les col·leccions que hi ha que mantindre i que n'hi ha que potenciar dintre del servei, i, finalment, si té la categoria intel·lectual i de qualitat d'investigació. Si considerem que l'original que ens arriba compleix els paràmetres de poder ser una publicació de PUB, el rigor en l'expressió, el rigor de continguts, en fi, una primera criba, com dic, aleshores si és original passa a una avaluació per parells cega. L'avaluació cega és necessària, però també és necessari que se tinguin en compte altres criteris de política cultural i de política de publicació a l'hora de publicar. Caldria pensar opcions, millorar-se en altres criteris, en criteris de la pròpia edició del llibre, de la capacitat de transmissió del contingut, no només a nivell de contingut científic. Quan em pregunten pel meu ofici, el d'editor, sol dir que és com un director d'orquestra. Un llibre es fa amb uns processos concatenats, complexos, que crec que precisament aquesta polisèmia del verb fer ens pot ajudar a metaforitzar el que és la realització d'un llibre. És una mena de cadena fordiana, però plena de cor, de sensibilitat i d'amor per la professió. I des del primer moment que t'arriba l'original, que tu ja has parlat amb l'editor o l'editora, ja comences a saber que el que tens entre mà és algo gran i és algo important. He vist, pel que fa a tot el procés d'edició de llibres, un equip completamente volcat y imbricat entre ellos. Porque es un trabajo realmente muy colaborativo, de mucha revisión, y verdaderamente cuando se sigue el proceso editorial uno es consciente de todo el esfuerzo que hay detrás y que no se ve. Yo creo que el corrector necessàriament ha de passar desapercebut. Cada correcció és un món i, evidentment, no és exactament, com ha dit el meu company, una correcció d'una novel·la que d'un document administratiu que d'un catàleg. Els llibres que fa la Universitat de València tenen una preocupació pel disseny, una preocupació formal pel producte. L'editor és el que realment converteix el que són uns textos, originals, uns textos que aporta
l'autor en realment un llibre publicable, perquè el sotmet a una cura, a un procés de correcció que no es limita solament als errors més evidents, ortogràfics o tipogràfics, també entra la qüestió de l'estil. Quan tu t'acares i quan agafes un llibre editat per Publicacions de la Universitat de València, te n'adones de tot el treball que hi ha darrere i no cal ser una experta editorial per a veure-ho. Per la delicadesa, per l'exquisidesa, en una cosa tan simple com és deixar espais en blanc, per la qualitat del seu producte editorial, que és un conjunt perfecte i exquisit entre la forma i el contingut. La professionalitat, l'atenció, i jo diria fins i tot el perfeccionisme en què se treballa en una sèrie de publicacions i s'ha treballat des de fa molts anys, està reflectit en el catàleg, no cal que ho diga jo. Crec que se treballa veritablement molt de compromís per part des del personal de llibreria, el personal d'edició, passant per el personal d'administració. Crec que n'hi ha un equip molt ben consolidat. El llibre és una cosa que queda per a tota la vida, o sigui, que transcendeix la vida d'un. I, per tant, és molt important que el llibre quede perfecte. El llibre, i no estic exagerant, en una bona editorial és producte tant del seu autor com de l'editor. Des del segle XV i XVI l'impressor era un poc el llibreter, editor, mercader, de tot, feia de tot. Però això ja és una forma ja no ja tant de negoci, sinó de vida, quasi de passió, en certa manera, pues, probablement el que n'hi ha en moltes activitats també. Però a més el llibre té una cosa. Tu acabes el llibre i el llibre no desapareix, està ahí per secula seculorum. I si n'hi ha una errata en la primera pàgina o en la portada, ahí se quedarà. I dins de 3 segles, dius, home, ja no estarem. No, però diran, mira quina manera de fer les coses. Això és el que ho pensa, no? I realment això a mi no m'ha agradat mai. Bueno, estem en uns temps molt canviants. I ningú pensava fa sols 15 anys, que el llibre electrònic tindria alguna cosa a fer. Les noves tecnologies digitals han facilitat molt que nosaltres puguem fer tiratges curts. No podíem pensar que seríem tan visibles. I si tu mires efectivament la distribució que ara teniu, que ara té el servei, és algo impensable fa molts anys. No solament participar en les fires era un instrument de visibilitat per a la producció editorial universitària, sinó que des del principi la Universitat de València es va incardinar com a un element central de la indústria del llibre valenciana. Des del gremi es veu positiu el que una editorial pública passi a formar part de lo que és el circuit normal de comercialització del llibre. Perquè, a més, això significa també que les llibreries tenim la possibilitat de vendre els vostres llibres amb tota la normalitat, com si fos una editorial més. Juntament amb això, la gran aposta, l'acostar el llibre universitari primer a l'estudiant, però després al públic en general és a través de la llibreria. Participar en el gremi de llibrers en el moment que obriguereu la llibreria de la universitat, per a mi tot això és normalitat. A través d'internet tenim una finestra oberta al món, això ho sabem, però també volem incidir en la societat valenciana, en els seus interessos, i som especialment sensibles a allò que pot ser d'interès no sols al món acadèmic, sinó a la societat valenciana. Per a posar en valor la força de l'edició universitària, és indubtable que les aliances entre associacions i entitats que ens dediquem al sector editorial universitari
han de continuar i s'han d'incrementar. Actualment compartim, diríem, compartim taula, estem juntes en associacions com són d'àmbit espanyol, la UNE, la Unió d'Editorials Universitàries Espanyoles, i CEDRO, que és una entitat de gestió de drets. Després estem en l'àmbit nostre catalanoparlant, diríem, en la xarxa Vives. Estem en l'Associació d'Editors del País Valencià. Per a nosaltres és absolutament fonamental. La Junta Directiva en aquests moments són 13 editorials. Una d'elles és Publicacions de la Universitat de València. Per tant, la nostra consideració a que és una part de l'edició, forma part de l'edició en el País Valencià, és òbvia, manifesta i així serà, no? Vull dir, la visió d'una editorial pública a nosaltres s'enriqueix, no? S'enriqueix molt, no? Al llarg de la història, i a hores d'ara també, en un món absolutament de la imatge, continua sent la lectura la principal via d'accés al coneixement. I els llibres continuen sent el principal vehicle de transmissió del coneixement. Vivim en un moment en què no pareix que el llibre siga una cosa imprescindible per a gent en un cert nivell cultural i una certa preparació, no? I per a mi els llibres són una part fonamental de l'existència. Estem de celebració. 100 anys del nostre servei de publicacions, de l'editorial de la Universitat de València. Sempre és motiu de satisfacció un aniversari d'una editorial en un context canviant de les indústries culturals. Però Publicacions de la Universitat de València és molt més que una editorial universitària, és un servei de la societat que projecta en llibres no sols l'activitat de recerca de la universitat, sinó també un conjunt d'obres rellevants d'investigadores i investigadors internacionals que contribueixen a la generació de pensament i a la creació d'una ciutadania activa més avançada i més culta. Un treball que continua la tradició artesana de fer llibres a la nostra universitat que celebrem en aquest centenari des del reconeixement i agraïment a totes les persones que han anat construint la història de publicacions de la universitat. Una universitat que ens empenta amb força cap al futur, des de l'orgull de comptar amb una de les millors editorials universitàries del món.